Benvinguts al canal BAM 2000 Matemàtiques. Anem a corregir les realitasques que teníem posades per aquesta setmana. Doncs vinga, som-hi, anem. La primera activitat, el primer problema, ens deia que hi havia una granja que posaven els 3.888 ous, que venien a 3 euros la dotzena. Molt bé, teníem que saber quants diners havien guanyat. Doncs el primer que hauríem d'haver fet és dividir aquests 3.800 entre 12 perquè eren per saber quantes dotzenes. I això ens donava 324 dotzenes. Doncs ja sapiguem quines eren les dotzenes, multiplicàvem per 3 euros i es donava aquests diners. I tindríem ja fet el primer problema. El segon problema ens deia el següent, que hi havia un comerciant que havia comprat oli amb un preu, no? Molt bé, i també havíem que saber quan havia guanyat. Doncs com ho faríem? Doncs aquests 400 litres el dividiríem per 5 euros per saber quants diners havia guanyat. En total, 2.000 euros. Després simplement tindríem que haver fet la resta dels 2.000 menys els 1.200 euros. I això ens donaria les ganàncies que havia tingut. 800 euros. Molt bé, i el segon problema estaria acabat. I anem al tercer problema. Aquest deia que havia un teatre, que havien venut unes quantes entrades per internet, els se l'havien venut a la taquilla d'entrada, no? I tenien que saber dues coses. Quan s'havien quedat sense vendre i quants havia guanyat. Doncs faríem el següent. Per ordinador, per internet, havien venut 362, com es diu el problema. A la taquilla de l'entrada ens havien venut 459 entrades. És a dir, que per saber quantes entrades havien quedat sense vendre, doncs totes les que havien, menys la suma de les dues que s'havien venut, i ens donarien que no s'havien venut 83 entrades. I ara, com cada entrada costava 6 euros, doncs sumaríem totes les entrades que havien venut, les multiplicaríem per 6 i ens donaríem que havien guanyat 4.908 euros. Molt bé, i havíem fet ja els 3 problemes. Doncs fins aquí la correcció dels problemes. Porteu-vos bé i cuideu els vostres. Fins aviat!